us ho passeu bé per qualsevol cosa. Un home penjat d'una barra, fas un gos primer. Vinga, Checo, que el Carme no he vist cap ball tan original, ni res tan original com l'home de la barra. Au va, que ja comenceu a discutir. És que no pot ser. No es pot estar a comprar, home. Però has vist l'home de la barra? Què és? Què és l'home de la barra? Pues un home ben formós, que fa volteretes. Home, ja està bé, eh? Au va, no discutiu, que ara hem de presentar. Mireu, un moment de silenci, que a mi em posa la feina de vida. No, en sèrio, amb tots vostès, senyores i senyors, amb tots vostès, els margeners de Guissona, que no s'ha pogut perdre aquesta festa major. Un fort aplaudiment. De Guissona. Sí senyor. Què en són de bons? Vinga, els margeners, un aplaudiment.